Saludem el Mic i la Mini, ja estan aquí amb nosaltres. Molt bé. Bé, ara sí, ja estarem aquí els quatre. Bona tarda, avui ens trobem a la plaça Narcís Lunes, aquí a Sant Vicenç dels Horts, en la que és la tercera festa ADISCAP per la diversitat funcional. Què és ADISCAP? ADISCAP és l'Associació de Discapacitats de Sant Vicenç dels Horts, inclou qualsevol tipus de discapacitat, sigui auditiva, sigui funcional, intel·lectual, i tenim aquí amb nosaltres a la seva presidenta, la Isabel Llamas. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. Què és el que teniu aquí posat? Què és el que teniu muntat, sisplau? Bueno, en principi hem fet la tercera festa de Discap. En principi, pues, bueno, és el tercer any que la muntem, amb diversitat d'activitats, pintar cares, tallers pels nanos, xocolatada gratuïta i un grup d'animació que ara mateix el tenim actuant. I en principi, bueno, volem donar una miqueta de visibilitat a aquest col·lectiu nostre, que ens costa una mica d'arribar a la gent, però bueno, la nostra lluita és intentar de, bueno, d'arribar a tothom, fer-nos visibles i en principi pues, bueno, gaudiu tot una mica de fer en poble. Molt bé, això és important, saber que el poble és de tothom, que tothom té dret a poder passejar tranquil·lament pel carrer, sense barreres arquitectòniques. Això penso que comença a tenir una miqueta de conscienciació, però va més enllà, perquè aquí al costat tenim uns joves que tenen tota la seva vida per davant, una vida sobre rodes, i ens explicaran que ells no és que siguin diferents, només que caminen sobre rodes. Hola David, hola Yaiza. Hola, bona tarda. Explica'ns què és el que feu, què es fa a l'associació, quines activitats. A veure, l'associació té diverses activitats amb diversos objectius, però l'objectiu principal és la integració de les persones amb diversitat funcional, perquè tothom té dret a poder fer de tot i a transformar la nostra discapacitat o la diversitat funcional amb les nostres capacitats, que les tenim, i són moltes, i hem de fer que la gent les vegi. Em sembla genial. Aquesta parella, aquí on te la veieu, junt amb uns altres joves, han estat fa molt poquet fent el Camí de Santiago. Suposo que és una experiència molt enriquidora per qualsevol, però vosaltres teniu dificultats afegides. Penses que queda molta feina per fer encara, Isabel? Penses que en aquest poble s'ha de fer molta tasca encara? Hi ha molta conscienciació? Com us trobeu com a entitat i com a persones afectades o amb famílies afectades? Bueno, en principi, a veure, jo crec que com tots els municipis, els carrers, vivendes i demés, a veure, no estan adaptades, tenim molta tasca a fer encara i per això estem aquí lluitant cada dia, juntament amb l'Ajuntament estem treballant, intentem posar-nos a la seva disposició per, bueno, per ajudar amb la mena que podem i per intentar, pues, això, gaudir de la piscina municipal, bueno, de tots els espais que tenim aquí al poble. Sí, perquè em consta que aquest estiu he col·laborat junt amb l'Ajuntament posant una grua de transferències perquè tothom pugui gaudir de la blava. Això és una bona col·laboració entre l'entitat i l'Ajuntament i és un bé per la ciutadania en general. Aquesta tarda us convidem a estar i veure les actuacions. Tenim actuacions de ball, ball sobre rodes. Sí, sí, sobre rodes, perquè sobre rodes es pot ballar. Veure tot el que tenim preparat per vosaltres i des d'aquí una crida. Si teniu algú amb diversitat funcional, si teniu ganes de venir a ajudar, si teniu una mica de conscienciació i voleu portar el vostre granet de sorra, a quina adreça ens hem d'adreçar? A on està ADISCAP ara? Bueno, ara amb un conveni amb l'Ajuntament tenim un local que el tenim al carrer Indústria número 11, que tenim l'entrada per la carretera de Sant Boi i bueno, allí de moment pues, tenim muntat fisioteràpia pels cuidadors i pels afectats i després pues, també hem fet tallers de pintura sobre vidre i, bueno, i ara estem preparant de cara a l'octubre tallers nous per, bueno, per tothom que vulgui gaudir, també per les famílies, els cuidadors també que s'han de cuidar, pues, intentar bueno, de fer una mica d'esbarjo i d'intentar pues, bueno, desconnectar una mica, no? I, bueno, i coses que estem engestint. Ara per
5 d'octubre tenim una sortida, que la farem aquí a les Maresmes del Llobregat també, que bueno, estem fent les inscripcions ja, i, bueno, i anem fent cosetes, anem, bueno, anem ampliant coses de, la, de les que tenim. Doncs bé, voleu afegir alguna cosa més? Moltes, suposo, moltes, però d'on ho veu? No, simplement animem a la gent des d'aquí, engresquem a la gent a que ens ajudi a seguir creixent i a seguir que ens podem fer encara més visibles. Molt bé, doncs donem visibilitat a tothom, perquè tothom som igual, sigui com sigui, faci el que faci i es desplaci com es desplaci. I a mi això m'agrada fer-ho. Des de la plaça de Sis Lunes, Montserrat Chavarria, Sant Vicenç dels Sos. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies a tothom. Gràcies a tots. Hola, bona tarda. Estem aquí a la festa de Discar, Discapacitats d'aquí de Sant Vicenç, a la festa que fan cada any per promoure la seva activitat i la seva associació. I el que estem fent com a ajuntament és donar un apoyo a aquesta associació i treballar en conjuntament pel tema d'accessibilitat al municipi. Farem un treball conjunt en aquesta associació per treballar perquè el tema de la, que n'hi hagi una accessibilitat en les aceres i a qualsevol lloc d'aquest municipi, perquè, té, perquè qualsevol persona que tingui una discapacitat pugui caminar i anar tranquil per aquest municipi. I vull agrair també a l'associació per la convidada que ha fet a l'Ajuntament i nada, dir-los que l'Ajuntament té les portes obertes per treballar qualsevol sentit i que benefici al ciutadà i a la ciutadana, no solo de l'associació, sinó també de Sant Vicenç.